Hola, bon dia a tothom. Torneu a rebre un cop més el document d'indicadors, novetats IntelliTour. Anem de cara a l'estiu i les xifres tant de cerques com de reserves ens porten a ser prou optimistes. Hem de ser una mica curosos perquè hi ha anunciada però no concretada una vaga de pilots a totes les aerolínies de l'estat espanyol. Estarem pendents a veure si se soluciona aquest problema abans de que arribi el pic de l'estiu. En aquesta ocasió, i centrant-nos ja en el document, hem fet focus en els mercats d'Àsia-Pacífic, concretament amb Japó i Corea del Sud. L'eliminació de les restriccions sanitàries i totes les reobertures dels espais aeris ens indiquen una clara tendència a la recuperació d'aquests mercats. A l'hora de viatjar ens tenen molt presents tant els coreans com els japonesos. Pels coreans, l'estat espanyol és la primera destinació a nivell europeu i pels japonesos és la primera destinació en intenció de viatge futur. Pel que fa a les seves estades a Catalunya, d'aquests turistes que viatgen cap a Espanya, el 47% dels japonesos que viatgen a l'estat espanyol passen per Catalunya i en el cas dels coreans la xifra és del 59%. Es tracta d'un turista que consumeix productes de luxe i les seves principals activitats són les compres, les visites a les ciutats i les activitats culturals. Pel que fa al turisme de reunions, també es reactiva. S'ha identificat que sobretot els incentius s'estan reactivant força i destaca la sostenibilitat com el factor clau per escollir una destinació fora del seu entorn geogràfic més proper. Res més, recordeu que us podeu adreçar a l'equip d'IntelliTour a través del servei hola.act@gencat.cat.